Has d'escriure un currículum i no saps com fer-ho? Vols posar en valor la teva formació i la teva experiència per destacar entre els teus competidors, però t'adones que els altres menteixen? Una mala praxi que porten a terme des dels teus companys de promoció fins als polítics de primer nivell. Es van multiplicant. El Confidencial Digital publica avui que Cristina Cifuentes hauria manipulat les signatures del seu treball de màster, una nova sospita, que se suma a les llargues investigacions del diario.es. Diversos alumnes que sí que van anar a les classes, que sí que van anar a fer els exàmens i mai ningú la va veure. Nosaltres no podem evitar la competència deslleial dels que fan trampes, però et proposem una solució. Si tothom inclou alguna petita mentida en el seu expedient, per què en comptes de parlar del que hem fet en el passat, no basem el nostre currículum en el que farem en el futur? Et presentem el... Us presento el meu currículum probable. Està inspirat en la teoria dels mons possibles. És un tipus d'exposició molt útil perquè em conegueu, ja que em permet parlar d'aquelles coses que he dut a terme en el passat, però també aquelles que encara no han passat i que realitzaré en el futur, perquè com que són coses que només depenen de mi i jo sóc la persona que em coneix millor, sóc l'únic que us pot dir que és probable que passi. I us preguntareu, per què m'estic gravant justament aquí? Doncs bé, perquè és un dels meus espais preferits. És la meva biblioteca personal. I aquí podeu veure tots els llibres que escriuré jo en el futur. Així doncs, comencem. Com que es tracta d'un currículum especulatiu, em saltaré tota la meva trajectòria del currículum fins a l'actualitat i us parlaré directament del futur. Gravo un disc sencer amb una discogràfica i faig la meva primera gira per tots els països catalans amb altres grups de renom com The Tallets, Els Figaflaues o Casgrasses. Segueixo escrivint poesia i publico el meu segon poemari, titulat Pell morta. Continuo escrivint i no paro d'escriure novel·les i més novel·les. De fet, escric tant que em converteixo en un dels escriptors més prolífics de Catalunya. Al final de la meva etapa creativa soc reconegut per diverses institucions catalanes, com ara l'Institut d'Estudis Catalans, l'Associació d'Escriptors de les Lletres Catalanes o l'Institut Ramon Llull. Es fan documentals i exposicions sobre les meves obres.